la gira el 2011, ja pensant una mica en les transformacions de, abans del Mundial i les Olimpiades, i em vaig trobar amb un impeachment també de bonus track, la victòria de Bolsonaro no la vaig seguir perquè ja estava aquí de tornada, però bueno, he anat un parell de cops més al Brasil. Allà vaig treballar sobretot pel diari El Mundo, però també per mitjans com France Press, Estado de São Paulo, Carta Capital, alguna coseta pel diari Ara i bé, diversos mitjans, i la revista 5W amb la qual continuo col·laborant, i ara fa poc, per cert, hem publicat una revista de periodisme internacional, no sé si la coneixeu, i ara fa poc justament s'ha publicat un reportatge que vam fer allà sobre els veïns de Bolsonaro, l'edifici on vivia Bolsonaro a Rio, que justament és el mateix on vivia el presumpte assassí de Marielle Franco. Una coincidència bastant tràgica, que no sé si s'ha escoltat molt per aquí, perquè jo estava justament a Rio... Ai, ara, escolta-me jo. Justament jo estava a Rio quan va sortir aquesta notícia, no sé si va arribar molt aquí a Barcelona, però bueno, una coincidència bastant curiosa i que aguditza les sospites de Bolsonaro i les seves relacions amb grups de mafiosos paramilitars, que tanmateix no l'incriminen ni el fan sospitós de res, en principi. Bé, jo tinc alguns records així per parlar, jo crec que més que de l'impeachment, que ja ens han parlat bastant aquí i que ara mateix jo no tindria, crec que, la capacitat per rescatar tot el tema jurídic del que eren aquelles pedalades fiscals que parlava i tot allò, no em veig ara mateix, i és un procés que crec que hauria de dedicar moltes més hores a tornar a llegir i tot igual. Crec que intentaré parlar una mica més de la cosa psicològica barra social dels votants a Brasil i com l'impeachment també obre una mica el camí a la victòria de Bolsonaro i una mica l'abans, no? Dit això també, si teniu alguna consulta no cal que esperem al final, ho podem interrompre perquè potser m'arrenco i al final no deixo temps. Bé, tinc alguns records al meu cap dels meus principis a Rio, com un noi que era net d'un governador de Rio. Era cap al 2013 i encara no hi havia cap tipus de manifestació d'extrema dreta, diguéssim, explícita al Brasil. I recordo que una vegada, fent una cervesa amb ell, ell em deia, és que el Brasil és un país molt conservador. I jo li deia, no, això no és veritat, teniu a la Dilma Rousseff, teniu el PT al govern, les relacions familiars jo veia que eren com molt flexibles, no? Era molt, molt fàcil d'una família, per exemple, que es separava i després feia una festa d'aniversari i amb la família d'abans i la família d'ara, tothom més o menys ben avingut i podia haver gais a la família, tot semblava com molt flexible, no? Jo la paraula que diria és flexible. Però amb el temps, quan van anar aflorant aquests extremismes, crec que explícitament masclistes i homòfobs i també molt, fins i tot racistes i també contra les minories ètniques i contra els pobres i contra els activistes. Hi ha molt d'odi als activistes per part d'aquesta dreta conservadora, que no és només formada per les elites, com de vegades hi ha gent que vol creure, perquè potser seria més reconfortant pensar que són les elites les que pensen així. Però el que deia, m'he perdut el fil, perdó, que bé, que abans que sorgissin aquestes, que després quan van sortint aquestes expressions més explícites, jo vaig recordar una mica que aquesta frase va anar-me tornant, i al mateix temps em tornava una altra, que va ser una entrevista que vaig fer amb Gilberto Gil, crec que el 2012. El Gilberto Gil és un músic molt, molt conegut brasiler i havia sigut també ministre de Medi Ambient amb Lula, un ecologista bastant important, a més. I ell em va dir que Brasil és el lloc del tot alhora, no? I sembla una frase potser una mica tòpica o facilona, però crec que resumeix molt bé com de vegades és difícil determinar segons quins personatges, segons quines famílies, segons quins entorns, fins a quin punt estan sent conservadors o fins a quin punt estan sent molt trencadors o progressistes. Les famílies de l'esquerra, més progressista de la burgesia de Rio, per exemple, que jo he conegut, estaven acostumats a tenir una dona a casa seva, treballant en la neteja, 7 dies per setmana, cuidant dels fills, una dona normalment negra i amb salaris prou baixos, i això pot ser una persona molt d'esquerres, de la classe alta brasilera més d'esquerres, no? Com per dir-ho. Bé, abans de 2013, abans del juny de 2013, jo crec que des de 2002 fins a 2010 Lula va governar el país, crec que amb bastanta acceptació social,
Crec que les empreses estaven, era un win-win, estaven guanyant els pobres, estaven guanyant les empreses, l'economia del país anava molt bé, i crec que els primers anys de Dilma Rousseff van seguir una mica, tot i que ella no va tenir aquest personalisme o aquest carisma que sí que tenia Lula, crec que van seguir una miqueta una dinàmica bastant, bastant tranquil·la fins que va arribar juny de 2013. Per mi juny de 2013, i començo ara una cosa, una evolució una miqueta més cronològica, i també vull aclarir que tot el que digui és un punt de vista molt personal i que em puc equivocar a la interpretació, que de vegades quan expliquem les coses sembla que sigui com que els fets són així i ja està, i no té per què. És possible que una interpretació que jo digui podeu no estar d'acord, o que si visquéssiu els mateixos fets ho interpretéssiu diferent. El juny de 2013, per una qüestió del preu del bitllet d'autobús a São Paulo, va escatar unes manifestacions a São Paulo, primer importants, i amb la repressió policial es van tornar molt més grans i es van acabar estendre per tot el país en unes marxes que van ser històriques. I jo crec que allà, aquell descontent que jo crec que encara no està molt clar cap on anava, però més aviat seria una qüestió de que la gent que havia millorat el seu nivell de vida en els últims anys de creixement del PT volia encara tenir sobretot uns serveis públics millor, i estava descontent també pels nivells de corrupció que ja havia mostrat el PT amb un primer escàndol de corrupció que es deia el Mensalao, que era la compra de vots dels aliats de Lula al Congrés de Diputats. Però en aquelles manifestacions es va començar a veure un odi o una... O sigui, hi havia clarament dues parts de les manifestacions, i va ser una de les coses que va fer que les manifestacions s'acabessin en algun moment, no? I era una part profundament anticomunista, tot i que el PT jo crec que mai ha fet un govern clarament comunista, però anti-esquerres, i una part a l'esquerra del PT, no? que el que feia és exigir-li més esforços, però que segurament ni tan sols hagués volgut una destitució de la presidenta en aquells moments. I una altra part que sí. Jo crec que aquí és on es va començar a veure aquest odi al PT, que crec que va ser un dels que va afavorir l'impeachment i la victòria de Bolsonaro, i que abans d'això no es veia políticament, sinó en moments més socials. Sí que, per exemple, sense actituds de la revista Veja, que és una revista molt, molt de dretes, o de la revista Globo, apuntaven cap aquí, però ningú fins a 2013 feia dures crítiques a Dilma o a Lula perquè no hi havia res que l'economia, i a més enmig d'una crisi mundial, no? que apuntés que la seva gestió estava en crisi o que estava sent massa amenaçadora per les elites o massa dura per les bases populars. No? Bé, aquí jo crec que comença una mica aquesta bipolarització més gran del Brasil, i d'altra banda el desgast del PT comença a ser molt més fort a partir del 2014, quan es descobreix l'operació Lava Jato, el cas Petrobras primer, bueno, conegut entre el cas Petrobras i que és Lava Jato, que és un dels majors escàndols de corrupció de la història, no només del Brasil, sinó del món, i en el qual s'ha de dir estaran implicats diputats i membres de tots els partits del Congrés brasiler. El primer que obre el camí d'aquest desgast va ser un exdirector de Petrobras, però Roberto Costa. Tot era una investigació relacionada amb rentat de diners, però aquest Pablo Roberto Costa, exdirector de Petrobras, estava implicat en l'escàndol, i ell va dir una frase que és tinc per aquí. Si obro la boca faré caure la república. I va començar a parlar, va haver un sistema que es deia delació premiada, que eren declaracions a canvi de rebaixes de penes, i es van començar a anar desvetllant una trama que era enorme i d'un tamany molt gran, i que afectava el govern, el Partit dels Treballadors, a Petrobras, que era l'empresa que havia, una de les empreses que havia liderat el creixement econòmic del Brasil en els anteriors, i una de les empreses amb més credibilitat del Brasil, que fins i tot havia sigut espiada pels Estats Units perquè tenia una tecnologia d'extracció de petroli en alta mar molt avançada. I jo crec que a partir d'aquí comença, diguéssim, la davallada del PT, del partit de Dilma i de Lula. Evidentment hi havia molta gent que potser estava desitjant en el fons, o que potser tenia moltes ganes de que això succeís, però també és veritat que en l'escàndol
no deixava el PT indemne ni molt menys i que per tant part de responsabilitat han tingut en la seva pròpia caiguda. No? A l'octubre de 2014 Dilma va guanyar a Ezio Neves, que per cert després també va estar acusat i implicat al cas Lava Jato, amb un marge només del 3%, del 51 contra el 48. Però els carrers, tot i que sembli de vegades al contrari, Dilma i el PT ja els havien començat a perdre. Ells tenen alguns moviments socials, com sobretot el moviment dels treballadors sense teto, dels treballadors sense sostre, un moviment urbà, que és proper al PSOL, però que ha sortit al carrer a defensar Dilma contra l'impeachment, i després el moviment dels sin tierra, que és diguéssim l'equivalent, però rural, que ho ha fet també, però a nivell de gent al carrer, de números i de gent, diguéssim, treballadora o classe mitja, tal, l'oposició tenia més força ja cap al 2014. I de fet, poc després de les eleccions, es van començar a succeir unes protestes que van ser més grans encara que les de juny de 2013. Jo vaig anar a moltes manifestacions d'aquestes, ja estava en marxa l'operació Lava Jato, i era el principal motiu de les manifestacions, que de la gent que cridava fora Dilma, i recordo a la plaça de Copacabana, milers i milers i milers de persones, al Brasil, com heu vist a la primera escena de la pel·lícula, hi havia com els dos colors, el groc era els de, a favor de Dilma, i, o sigui, perdó, els contra Dilma, i diguéssim, aquesta classe, aquesta política més de dretes, podríem dir, i els de vermell eren els defensors de Dilma, no? I recordo la quantitat de gent a les platges de Copacabana i Bolsonaro pujat en un bus i parlant amb un micròfon, com aquest, i la gent no ovacionava Bolsonaro, la gent no li feia molt de cas a Bolsonaro. I estem parlant ja de 2014, 2015 i fins i tot diria que 2016. La icona, la figura dels manifestants era Sergio Moro, que era el jutge que liderava les investigacions del cas Lava Jato. I ell era la icona de la lluita contra la corrupció i sobretot contra la corrupció del PT, que en aquell moment també, primer per ser d'esquerres i segon per estar al poder executiu, eren les que la població sentia més odi. Era molt fàcil que aquesta gent relativitzés potser la corrupció d'altres partits i tingués més ràbia pel del PT. I a Bolsonaro no se li feia molt de cas. Aquesta afició per Moro i aquesta idolatria per Sergio Moro, que per cert, casualment és avui el ministre de Justícia del Brasil, crec que denotava ja un començament de desgast amb la política tradicional, no? amb els polítics que estaven dins del Congrés, els partits de sempre, els partits de dretes brasilers, el PSDB, era el de Fernando Henrique Cardoso i el d'Ezio Neves, i fa molt de temps que no té lideratge, fa molt de temps que també cau en escàndols de corrupció, és un partit que ha perdut molta credibilitat, i el PMDB, que és l'altre gran partit brasiler, que era el de Michel Temer i el d'Eduardo Cunha, bueno, només dic aquests dos detalls, ja parlen una mica de per on va, però és un partit que bàsicament s'ha dedicat els últims anys a aliar-se amb el partit del govern a canvi de càrrecs i de poder sense massa ideologia o honestedat. És un dels partits amb menys credibilitat del país. Llavors, si això li sumem, que després arriba Temer al poder, enmig del mandat se li descobreixen, com hem vist, aquestes sospites, i la seva gestió no va satisfer ningú, tot i que mínimament els plans d'austeritat potser sí que van estabilitzar una miqueta un cop econòmic que estava sent molt fort, sobretot arrel dels escàndols de corrupció que havien tret afeblit molt les empreses brasileres. Si sumem tot això, el descrèdit de la política brasilera institucional, diguéssim, arriba a índexs molt alts, no? I llavors què passa? Que com succeeix amb Vox o com va succeir amb Trump o amb Le Pen, però en aquest cas jo crec que amb molta més connexió amb el cas espanyol, i després explicar una mica el que jo crec que són les causes, Bolsonaro, un militar que havia defensat la dictadura de forma explícita, emergeix com la nova política. A més, un home que fins i tot portava sent polític i diputat i proposant poquíssims projectes dins el legislatiu des de feia 20 o 30 anys. Però per algun motiu, algun tipus d'elector veu que això és nova política, perquè és la persona que en aquell moment
tenia ganes de dir que els polítics no sé què, que la corrupció no sé quantos, que no deixarem passar la corrupció, etc. Amb el recent reportatge que vaig fer per Rio, recordo que alguns dels votants, crec que hi ha uns pilars que són la seguretat, la família, anticorrupció i anticomunisme, jo crec que per aquí més o menys s'estructura una mica tot, i quan parlem de família, parlem, en veritat estem parlant també de masclisme i d'homofòbia, no? perquè és una mica el concepte de família que ells volen preservar, o no hi caben aquestes figures potser de la igualtat de gèneres o de respecte a qualsevol orientació sexual. No? Aquests pilars són una mica, però hi havia una cosa que em deien diversos votants i veïns de Bolsonaro, que era que és que ell és militar, els militars són honestos, els militars defensen la pàtria, els militars defensen la bandera. Crec que té a veure aquesta relativització o aquesta encara idealització dels militars de la disciplina amb el fet també que la dictadura del Brasil té una imatge de relativament fluixa en comparació amb les de Pinochet o altres de la regió. Aquesta figura potser, en termes proporcionals, tingui una part de raó, però al final és un règim que va matar molta gent i que va torturar molta gent. I el que sí que és cert és que, com succeeix a Espanya, Brasil no ha fet el treball de revisió de memòria històrica fins fa molt poc i d'una forma bastant més lenta que, per exemple, Argentina, que fa que encara existeixi una part de la població, fins i tot una part de la població treballadora, que sent aquest respecte i aquesta concepció dels militars, i per això és un dels motius, jo crec, que Bolsonaro va aconseguir capitalitzar aquesta ràbia, aquest descontent. No? Bolsonaro, per cert, a l'octubre de 2014, o sigui, a les eleccions de 2014, va ser ja el diputat més votat d'Estat de Rio amb 400.000 vots. 400.000 vots d'Estat de Rio està molt bé, però comparem amb un home que 4 anys després va ser escollit president, no? Bé, després ve tot l'impeachment, que ja heu vist una mica, el 2016 ve tot el procés d'impeachment, que ja heu vist una mica, crec, hi ha una part molt important de l'impeachment, que és just abans que es concreti, van sortir uns àudios d'un polític i un expresident de Petrobras, on ells reconeixien, en la conversa, que aquell impeachment, o sigui, que ells volien treure Dilma perquè si no, deia alguna cosa així com la sangria serà molt gran, no? com que has de tindre tothom. Això crec que ho hem vist bastant al documental. Vull dir que aquesta idea de conspiració, a mi m'agrada parlar més que de cop d'estat de conspiració, aquesta idea de conspiració contra Dilma i contra el PT, a part de que quan hi ha les sessions aquestes que hem vist, tan lamentables, i la gent no vota aduint cap tipus d'argument legal, sinó per la família i per coses totalment paral·leles. A part d'això, hi ha proves fefaents que, efectivament, hi havia unes certes articulacions que volien tombar la presidenta perquè es paressin les investigacions dels temes de corrupció entorn del cas Petrobras. I un cop, bé, després tenim tota la gestió de Temer, una miqueta, o sigui, com deia, una gestió posada en dubte, que va atacar els treballadors amb aquestes reformes que hem vist aquí, però que econòmicament més o menys va salvar una mica el moment, però que al mateix temps Temer, amb les investigacions de corrupció, va perdre tota credibilitat i Temer va sortir de la presidència sent una persona amb molt poca aprovació i a més amb molt poc pes polític. I llavors, bé, d'aquí s'arriba a Bolsonaro, i una mica s'arriba pues, amb aquesta agenda d'odi una mica, i que és un odi també que és molt explícit, però a la vegada hi ha certs matisos, no? O sigui, de vegades fan una frase masclista, després mig que la retiren, després canvien d'opinió. Tot ha sigut com molt en el discurs de Bolsonaro. Evidentment, si tu agafes els vídeos i vas als àudios pitjors de Bolsonaro, no hi ha cap dubte, i vas al 2016, bueno, i ara fa poc va defensar també el cop d'estat del 60 i 69, crec que era, 64. Vull dir, hi ha alguns àudios que no tenen cap dubte, però el seu discurs es va modulant de tal forma, amb altos i baixos, i d'una forma no és
una cosa estructural, diguéssim, no és que diguin no volem igualtat salarial o no volem... Hi ha coses que sí, però fa que hi hagi votants, que, i això m'he trobat moltíssims, que són els votants relativistes. D'això jo crec que ens trobarem en Vox moltíssims. És el votant que diu, no, però això és que està tret de context. No, però això que diu no és tan així, ells no defensen això. O, bueno, potser no són els millors, però és per treure del poder els que estaven, que fa molt temps que hi són. Que són arguments que jo encara, a dia d'avui, quan parlo amb ells, no sé si creure'ls o no. En part no, però perquè tenen moltes... Al primer torn de les eleccions del 2018 hi havia moltes altres opcions. Hi havia un home que es deia Ciro Gómez, que era un home més aviat progressista, més aviat d'esquerres, però que no tenia res a veure amb el PT, no tenia cap vinculació amb el PT, ni amb l'extrema dreta. Era un home més aviat de centre i, a més, amb bastanta popularitat, amb un discurs bastant anticorrupció. Vull dir que ell, si per aquesta persona que relativitzen els discursos de Bolsonaro, podia haver sigut l'escollit, no? I no va passar. Per això jo mai no sé, amb aquesta gent que relativitza, si el que vol és amagar una certa, un cert reaccionarisme que sí que senten, o si realment estan votant contra l'anterior perquè veuen que és l'única opció. Crec que mai arribarem a saber l'exacta magnitud de cap on va aquest vot, però jo recordo a Barra de Tijuca, allà a Rio, parlant amb un, dic, però tu estàs totalment en contra de qualsevol discurs homòfob, sí, però tu, i socialment, segurament era una persona que estava molt més a prop del Partit dels Treballadors, però econòmicament, que aquesta és una altra, tenia aquesta idea del liberalisme, de la lliure mercat i d'acabar amb el proteccionisme, tal i qual, que d'altra banda és una mica contradictòria amb l'admiració que ells a vegades senten per l'estat del benestar europeu, perquè els mateixos brasilers que a vegades senten una gran admiració per l'estat del benestar europeu, que al final s'ha aconseguit per lluites treballadores i perquè la socialdemocràcia va aconseguir fer aquesta espècie de ni patir ni pa mi, al mateix temps està defensant una economia de lliure mercat amb les grans carències que encara es tenen allà a nivell de l'estat del benestar. Jo crec que en aquest sentit, aquí trobem una... I aquí entro amb les similituds de Vox i Bolsonaro. A nivell econòmic, així com Trump i Le Pen han tingut alguns punts més proteccionistes d'economia i del tema contra els tractats de comerç i defensant les nostres indústries i una cosa així una miqueta nacionalista a nivell empresarial, a nivell econòmic, Vox i Bolsonaro és una fórmula que d'antisistema, entre cometes, té molt poc. Només és la part aquesta de sortir dient coses que estan mal, no sé, maleducades. O sigui, la part, diguéssim, anti que tenen és aquesta, la de dir coses que per una gran part de la societat estan mal vistes. Per nivell econòmic, tant Vox com Bolsonaro és lliure mercat i les empreses que facin el que vulguin amb les nostres sobiranies. Quan és possible que és... siguin part del problema de les crisis que hem patit econòmicament, no? Últimament, la precarietat. Però en el seu cas el tema econòmic no desafia en cap cas l'establishment. D'altra banda, hi ha molts episodis concrets que són gairebé idèntics. El Ku Klux Klan va reconèixer la victòria de Bolsonaro i després Bolsonaro es va allunyar d'aquest reconeixement, no el va acceptar, va dir que es tracta que el Brasil era un país amb molta multiculturalitat i que per tant no acceptava aquest tipus de discursos, i amb Vox va passar el mateix quan va treure escons a les eleccions d'Andalusia, també va rebre recolzament del Ku Klux Klan i també el va rebutjar. Els dos han tingut un militant, un membre del Partit Negre, que han fet servir, bueno, en el cas de Bolsonaro més d'un, que han fet servir per explicar que no podien ser racistes tenint un membre negre, tot i que el de Vox defensava que la immigració s'havia de regular i s'havia de controlar i d'una forma bastant dura. Els dos casos han tingut, ara fa poc aquest líder d'Albacete, de Vox, que va dir que la dictadura no havia sigut tal. Bolsonaro això ho deia constantment. De fet, jo he vist a Bolsonaro en una manifestació de 2012 o alguna cosa així, una manifestació de quatre que pensàvem que eren quatre sonats, defensant la tornada dels militars a base d'un cop d'estat. I això ho ha anat dient i aquí està.
I el tema de la cura gay també és una altra cosa que els dos han coincidit. El líder de Vox d'Albacete va parlar de que si tingués un fill gay l'ajudaria, i en el partit de Bolsonaro hi ha hagut molts membres, i fins i tot hi ha algun cop, que si no ha dit exactament el mateix, ha dit coses que anaven per aquí. Llavors, jo crec que hi ha unes relacions molt directes entre Vox i Bolsonaro que tenen a veure amb aquesta... lo recent que és la dictadura, en els dos casos, i el poc o el menys treball de memòria històrica que s'ha fet als dos països de reconeixement públic dels danys i perjudicis. Si us fixeu, en el cas de Trump o de Le Pen, jo crec que són nacionalismes amb menys referents en el passat, en els seus casos puntuals. No? No, no hi ha una cosa recent que diguin, no, és que clar, nosaltres ens... No, és una cosa com més nova en aquells països, perquè no hi ha una memòria recent de dictadura. I crec que això determina una mica la diferència entre aquestes dues extremes dretes que estem veient, que al final més o menys són la mateixa. No sé si teniu algun comentari a fer. Entra en moments que sembla que gairebé entri en una conversa que té un nivell d'intimitat, entre cometes, perquè són temes polítics i tal. Això són, en tot cas, sempre els personatges reals o són dramatitzacions? És un documental pur i dur, que no hi ha cap tipus de dramatització. Són unes que semblen semiprivades dintre del que és el debat polític. Perquè jo crec que és aquest tipus de cinema de... Jo no sé com es va fer la pel·lícula, desconec la veritat, però jo crec que és aquest cinema que es fa seguint la persona, i de vegades agafa... Hi havia un documental molt bo sobre Lula que s'havia fet així, que era seguiment de Lula en campanya electoral durant dies, i clar, de vegades surten aquestes converses privades. Has explicat molt bé aquest canvi de que tu penses de com d'aquest èxit, diguéssim, no? De l'extrema dreta. Però no hi és inclòs, diguéssim, res sobre els medis de comunicació. I en la pel·lícula en parla un moment. Ells es critiquen o diuen no controlem tot això o alguna cosa així. Llavors, com ha intervingut això? Va ser realment clau. Hi va haver un moment que hi havia un ànec groc, que era una fundació d'empresaris de São Paulo o alguna cosa així, una patronal de São Paulo, que va comprar una groc enorme, que el treia als carrers, i l'ànec groc era a favor de l'impeachment. I les pàgines dels diaris, les webs dels diaris brasilers, i fins i tot el paper, tenien aquest ànec groc, i tenien els missatges de publicitat. Aviam, els mitjans brasilers han tingut una cosa que des que jo vaig arribar ho vaig notar, que és una visió molt, i els llatinoamericans en general, que és una visió encara més burgesa de la societat que els mitjans d'aquí, que també la tenen. Què vull dir amb això? Que si hi havia un tiroteig a una favela, posem per cas, potser la notícia era que la carretera estava tallada per tiroteig a favela, encara que hi hagués hagut morts. No? O sigui, com tota la visió sempre anava molt cap a com afecta els blancs les coses que passen amb els pobres, no un diari fet per tota la població, no? Sinó només pels lectors, que generalment eren aquesta gent de classe mitja alta cap a baix. Els mercats, o sigui, els diaris al Brasil, bé, Globo, recordem, o Globo va ser un diari que va donar suport a la dictadura i que va demanar disculpes fa... no sé si 5 anys, una cosa així, o menys, perquè ja va sortir amb tot el tema de polarització, va sortir a la llum, i llavors es van veure forçats a reconèixer-ho. Cap diari va donar suport a Bolsonaro, per exemple, però la campanya que va haver contra Rousseff per l'impeachment va ser fortíssima, i contra Temer no va haver aquesta campanya quan hi havia, de fet, més indicis contra ell que contra ella. I tot i que cap diari va fer campanya contra Bolsonaro, jo recordo que Diario Globo, com està passant amb alguns mitjans espanyols, parlen d'extrema dreta amb tots els partits del món, excepte en el del seu propi país. És una cosa que ha passat que va passar amb els diaris d'allà i està passant amb els d'aquí. Jo vaig llegir l'editorial de Globo el dia que Bolsonaro va guanyar i no hi havia cap alarmisme, no hi havia cap preocupació. Era una espècie de, bueno, aquest home és una mica tal, però esperem que ho faci molt bé perquè almenys així s'ha acabat amb un partit que acumulava massa anys de poder i tal i qual. O sigui, grans mitjans
que estan blanquejant i normalitzant l'extrema dreta. Jo crec que això, en uns anys, pot ser molt greu. És a dir, en uns anys podem posar-nos les mans al cap. Espero que no, però pot ser molt greu. I sí, és això, una visió molt burgesa, blanquejar o relativitzar el poder de Bolsonaro. I també aquesta cosa, que jo crec que és més inconscient, i que això sí que crec que callem tots, que és de donar veu a les bajanades, no? Clar, amb això és molt difícil. Si et surt un tio de Vox a dir-te que s'ha d'armar la població, la gent de bé... Aquesta, per cert, és una altra similitud clara amb Bolsonaro. El tema de... jo crec que moltes coses fins i tot els copien. Al Brasil hi ha un debat de seguretat important perquè hi ha molta violència. Aquí no, en general. I en canvi surt un home a dir que aviam si donem armes a la població, quan és una cosa que ni tan sols la gent conservadora es veu aquesta... Potser els caçadors, però no és una cosa que estigui a l'agenda, diguéssim, conservadora de la població, no? I quan surt una bajanada d'aquestes, o bueno, bajanada, una cosa estrident com aquesta, els mitjans li donen veu, d'esquerres, de dretes i de tots, i es magnifiquen de vegades les coses. Aquí hi ha una responsabilitat que jo no sé molt bé fins a quin punt, perquè de vegades no els dones veu o els dones un espai petit i les pròpies xarxes ja s'encarreguen de fer-ho créixer. Quan el missatge creix en les xarxes, si tu no li fas cas com a mitjà, també estàs silenciant o no estàs seguint la repercussió social del fet, no? És un tema delicat dels mitjans. El que està clar és que jo crec que els missatges de l'extrema dreta, malgrat aquesta espècie de vel d'imparcialitat bastant fals, tot s'ha de dir, que tenen els mitjans, amb el tema de l'extrema dreta jo crec que hi ha certes coses que no es pot ser còmplice, de la mateixa forma que s'ha acceptat que els mitjans han de ser còmplices. El documental surt que el partit del PT se fa una autocrítica perquè diu que ells, quan encara em sembla que estava Lula, van tancar alguns medis de comunicació que es veu que tenien ells o al seu favor. Si ho pots explicar una mica, és que no m'ha quedat ben clar això de que... Jo sé que el govern del PT donava un cert suport a això que dèiem per aquí de ràdios comunitàries i de col·lectius, activistes i tal, però la veritat és que és un tema que no puc respondre perquè ho desconec. Jo vull saber si la participació de la gent que votava al Partit del Treball... Sí, volia preguntar si la participació de la gent que seguia el Partit del Treball, el Partit dels Treballadors, havia baixat. És a dir, si havia hagut abstenció i havien votat a les classes, diguem-ne, més a favor de Bolsonaro, o com havia anat? Si s'ha fet una anàlisi d'aquesta, de la gent que ha votat. Qui no vota ha de pagar una petita multa. Llavors la majoria de gent vota. Però tot i així ha augmentat l'abstenció amb el Gunnar Bolsonaro. Desconec si hi ha hagut cap estudi, perquè a més he estat treballant aquí aquests mesos i aquests anys, i llavors no ho he seguit tant de prop. Sí que és veritat que va créixer l'abstenció, tot i així hi van créixer molt els vots nuls en les eleccions de Bolsonaro. I el que sí que et puc dir és que el nord-est del Brasil, que és la regió més pobra, que són les que més van millorar amb el govern del PT, va guanyar Haddad clarament. O sigui, el Brasil, tot el sud-est i el centre del Brasil va guanyar Bolsonaro de forma bastant aclaparadora, i el nord-est, que seria Bahia, Paraíba, Ceará, Maranhão, tots aquests estats del nord-est del Brasil, que a més són estats que jo he anat tres o quatre cops, Piauí, i quan vas per allà, amb el que sigui, ostres, allò, veus un hospital nou, o veus un pou d'aigua nou, o veus cases... No... Era preguntar, sí, una cosa del Lula que va fer, sí, una cosa... O sigui, allà es veu la sociopolítica, diguéssim, claríssimament, o estar a un lloc a les dunes que són maquíssimes, dels Lençóis Maranyenses, i entrar a una família que viu en una casa de fusta i palla, i dir-te, no, o sigui, jo visc perquè tinc el bolsa família, després em trec aquí uns euros per... O sigui, uns euros, no, uns reals, no? Uns reals pel turisme, tal i qual, però bàsicament la meva renda... Vull dir que al nord-est, a poc que et moguis, veus l'efecte real del govern del PT en la població. I en aquest sentit, ells han mantingut la victòria allà.
amb Haddad. I jo crec que per això també van mantenir la figura de Lula fins al final, perquè era una figura molt coneguda al nord-est. Hi ha hagut molta crítica a això, jo crec que justificada. Que al final, tot el que ha perdut el PT de base i de seguiment, i mantens les mateixes figures, no? I a Lula, un cop està allà a la presó, encara continua sent l'estandard de... De fet, la campanya de Haddad crec que era Haddad és Lula. Llavors, clar, però al nord-est funciona això, i potser una altra cosa no hagués funcionat, perquè Haddad, que era alcalde de São Paulo, era força desconegut. Haddad és el candidat del PT de les últimes eleccions. Una mica el que volia buscar era algun argument de descontentament de la gent, saps? Però no, si la votació és obligatòria, està molt difícil. El descontentament es va veure en que, bàsicament, en que Bolsonaro va rebre molts milions de vots, ho puc mirar ara, no me'n recordo. Vull dir, molts milions de vots, i això no es pot negar. I que jo l'altre dia a Rio vaig tenir una escena fa un mes que em va deixar bastant planxat. Estava a una platja i quan anava a marxar vaig demanar autostop a una furgoneta, perquè era un carrer amb molt de sol fins a la parada d'autobús, i passava una furgoneta i em va portar. I pel camí va parar una dona que va fer el mateix que jo. No? La dona tenia 67 anys, però encara semblava més gran. I em deia, i dic, què, has vingut a veure família aquí, una urbanització de platja? I diu, no, vinc a treballar. Dic, a treballar? I per quina edat té vostè? Diu, 67. Però és que la pensió no em dona per mantenir els meus nets i tal i qual, llavors treballo, vinc aquí, i treballa, fa jornada completa, sí, arribo a les 8 del matí i estic fins a les, no sé, fins a les 3 de la tarda o el que sigui, no? I dic, ai, d'on ve? I em diu, crec que era de Nova Friburgo o alguna cosa així, i dic, però quant triga vostè en arribar aquí? I diu, 3 hores. O sigui, la dona trigava 3 hores en arribar a treballar, 3 hores en tornar a la feina, estava 8 hores amb gairebé 70 anys, i li vaig dir, a qui va votar vostè? I diu, a Bolsonaro. O sigui, aquesta dona no ha tingut un contacte amb una èlit brasilera més enllà de la tele i mai. Era una classe treballadora pura, i estava votant a Bolsonaro, potser pels valors tradicionals, religiosos, no ho sé. Això és una cosa que no he comentat, però ha tingut molt de pes. El tema religiós. Els evangèlics han crescut a Latinoamèrica d'una forma brutal. I a més ho han fet d'una forma molt intel·ligent. Han fet servir el màrqueting del capitalisme, la cosa més pop, música, coloraines, discursos molt, molt estimulants, i també han anat al barro, perquè ells van a un barri on hi ha gent que es droga i agafen el tio que es droga i diuen, jo et donaré una feina, un propòsit a la vida i adeu. I després, quan estiguis tu reinserit a la societat, llavors em dones el 10% del salari. I així l'església evangèlica... Bueno, vaig estar a un culte, ara també a Rio, un culte evangèlic que era del pastor que freqüentava la dona de Bolsonaro, que va ser el gran nexe de Bolsonaro també amb l'església evangèlica, no? Vol dir, jo no soc evangèlic, soc catòlic, però la meva dona sí. I en aquest sentit, els evangèlics, no tots, perquè l'església evangèlica s'ha de dir que és una església que no és vertical com la catòlica, sinó que té cada seu té la seva política. És important dir-ho, perquè hi ha pastors evangèlics que estan al PSOL, que és el partit de l'esquerra del PT, i que estan totalment a favor d'un estat laic i que no tenen res de reaccionaris. Però dins de la seva evangèlica neopentecostal, com es coneix, les pulsions homòfobes i conservadores i masclistes són molt fortes. I això ha arribat molt a les classes més populars. Jo crec que és la principal via de connexió entre Bolsonaro i els més pobres. A les faveles, tu vas a una favela de Rio i la majoria de la gent no vota a Bolsonaro. La majoria, crec jo, Ara puc dubtar, però la majoria no. I els que ho voten a Bolsonaro dins les faveles, majoritàriament, no tots, és per tema de són evangèlics i s'adequa als seus valors. Has comentat que trobo força interessant que és la diferència en política econòmica entre, per exemple, doncs, Le Pen i Trump i doncs, la política que estan implementant la política econòmica, em refereixo, per exemple, doncs, Bolsonaro i així, que no és proteccionista, sinó que més aviat és de tipus diguem-ne, liberal de l'escola de Chicago, com a bastant Pinochet, tot sigui dit. Llavors, doncs, recordo haver llegit sembla que el mes de gener, una entrevista amb un dels dirigents del moviment Sense Terra, que abans has comentat,
que deia que una possible contradicció que podrà tenir en el futur Bolsonaro era el fet que Brasil doncs, estava molt implicat des d'aquests últims anys en el, diguem-ne, en el que se diu el BRIC, és Brasil, Rússia, Índia i Xina, i que hi havia una penetració econòmica molt forta i que tenia unes xarxes importants. Doncs bé, si la política, diguem-ne, d'aquest senyor s'acosta cap a facilitar l'entrada dels Estats Units, això pot crear-li problemes econòmics. No conec, diguem-ne, l'economia brasilera especialment, però doncs, sí que ho trobo interessant. Després, una cosa, és dir, això, diguem-ne, és una anècdota que he recordat de fa molts anys, encara era ja a finals del franquisme, un cop a Barcelona, sap que era la plaça Medinaceli, estava assentat a costat meu a un banc, un senyor que va resultar que era italià, que havia viscut a l'Ovasió. I ell es va adreçar a mi, dient-me, aquí roben cotxes? Dic, sí, cada dia. Un cop, amb la dictadura? Dic, sí. I llavors anava parlant, llavors em va explicar el seu model polític-econòmic. Jo he viscut molts anys al Brasil, a l'època de la primera dictadura militar, i ell era això, una dictadura libera. O sigui, que no et fiquis en política i dedica't als negocis, que això ho pots fer aquí. Quan va veure que no em convencia, perquè és que vostè, clar, sempre ha viscut amb aquest règim i no ha tingut altra cosa, i doncs per això està descontent, i perquè és que els polítics roben, i que si un sol partit no robaran, diu, sí, però serà un sol partit. Aquest tema de la dictadura brasilera és bastant interessant, la veritat és que m'agradaria haver-lo estudiat més, però sí que era una dictadura que part dels que van recolzar aquella dictadura eren afrancesats, o sigui, una part d'una elit burgesa molt, molt tranquil·la, diguéssim, molt poc, que va recolzar la dictadura per motius econòmics. I el que va diferenciar una mica Brasil a altres països llatinoamericans, i crec que també a Espanya, va ser que l'oposició no era tan massiva. Les guerrilles, l'esquerra que lluitava contra els militars al Brasil, no era tan majoritària, no era tan massiva. Llavors això permetia que hi havia molta gent que vivia molt al marge de la repressió, perquè la repressió crec que no era tan directa com altres països, sinó que anava més a la dissidència. I això potser va una mica per aquí, no? Aquesta cosa de la dictadura liberal. Sobre el que deies abans, que també té relació, no? de l'economia i les relacions amb els Estats Units, ara fa poc el Bolsonaro va estar als Estats Units amb Donald Trump i va fer coses com, per exemple, defensar el mur. I fins i tot jo crec que va ser un lapsus lingüe, però va parlar malament dels immigrants. Va dir que la majoria d'immigrants que arriben als Estats Units van a fer coses dolentes, quan els immigrants són brasilers, no? O sigui, la cosa, després es va desdir, però això potser va ser un lapsus, no ho sé. La qüestió és que van allà a entregar-li a Trump tot el seu amor i obrir-se totalment a ell, no? I dir, aquí estem, no? Pel que vulguis. Clar, jo no sé si això anirà en contraprestació a Xina, a Rússia i els BRICS també, no? Jo trobo que no, crec que no, i el ministre d'Economia, Paulo Guedes, és un liberal de l'escola de Chicago i crec que sabran, diguéssim, lidiar amb els dos. Ara bé, si per que sigui als Estats Units i algun d'aquests països, sigui Xina o sigui Rússia, té algun moment de celebrar una mica atenció, segurament Bolsonaro és molt capaç de sortir amb algunes de les sortides de to, posicionar-se i que això econòmicament l'afecti d'alguna forma. És possible, però jo això no m'atreveixo, diguéssim, a avançar-me. Doncs, si no hi ha més preguntes o si vols afegir una cosa més, t'he deixat. Si no, doncs ja tancaríem aquesta sessió. Ara les deu ja l'última pel·lícula d'avui de la mostra. I moltes gràcies, Germán, perquè és molt interessant també tot aquest vincle de Brasil amb el que té a veure amb aquí. I demà recordeu que hi ha també més pel·lícules i també Cinefòrum, no recordo l'hora, però ho teniu sobre Venezuela demà. Gràcies. A vosaltres. Bona nit.